Tercera bomba per part de la Conselleria d'Educació aquesta setmana. Ens acaben d'enviar fa 10 minuts la denúncia de l'acord de professorat interí. Ni tan sols s'han dignat a convocar-nos a mesa sectorial per a tractar la denúncia de l'acord de professorat interí. Simplement ens han enviat aquesta resolució en la qual se carrega l'acord d'interins i, òbviament, ara imposaran l'ordre que vam estar negociant. Malgrat que incorpora millores, no dient que no, però penseu vosaltres que aquesta és l'actitud respecte als sindicats i respecte al professorat interí, en aquest cas, que hauria de tindre la Conselleria? Ni tan sols convocar-nos a una reunió per a tractar aquesta situació. És la voluntat de la Conselleria d'Educació de millorar les nostres condicions laborals, efectivament, mitjançant denúncies i imposicions. Dissabte, tot el professorat interí que acudisca en massa a les manifestacions d'Alacant, València i Castelló. I el dia 31 de març, tot el món paralitzem el sistema educatiu d'una vegada ja. Gràcies.